Bon dia, jornaleres. Benvingudes al podcast de Jornal.cat. Un espai per les que ens guanyem el jornal cada dia. Per les motivades que cultivem una altra manera de viure. Que sí, que tot està molt malament, que ja ens ho heu dit, però nosaltres som i serem tossudes. I què? Què trobareu en aquest podcast? Conversaré amb persones que ens inspiren. Avui el Jordi Panyella, de Polen Edicions. Connectarem amb la redacció de Jornal.cat per estar al dia de l'actualitat de l'economia social i solidària. Però també hi tindrem una miqueta d'humor. Recordeu el concurs El Precio Justo de Televisió Espanyola? No us perdeu la versió Economia Social i Solidària que us ha preparat la Clara Durús. Família, quin és el preu just d'un tomàquet? Posarem a prova 3 concursants. A veure si vosaltres ho sabeu. La Marta Rossi, que ens portarà el llegat de les jornaleres que ens han precedit. Dones de les imprescindibles. I ho dic així, en majúscules, com elles. I per imprescindibles, les companyes de Roba Estesa, que ens han cedit totes les sintonies que sentireu en aquest podcast. Gràcies, germanes. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de Jornal.cat. Som en acte de protesta. El podcast de Jornal.cat. Som la veu de la revolta. Va, comencem. Tenim aquí la Marta Rosique. Us posem un repte. Explicarem algunes meravelles de les jornaleres històriques dels països catalans. Sabreu detectar de qui estem parlant? Aquí algunes pistes i atents a la resposta que arribarà més aviat cap al final. Vinga, som-hi. La referent d'avui va néixer... El 1868 al Vallès, com tu, però a Sabadell. Va destacar per... Impulsar la primera societat feminista a l'estat espanyol, la Societat Autònoma de Mujeres de Barcelona, una organització articulada al voltant del lliure pensament, anarquista i republicà. I va participar en... La vaga de les 7 setmanes de 1883, en què reivindicava la jornada de 10 hores, entre moltes altres mobilitzacions. I malauradament va patir... Molta repressió. Va ser detinguda en diverses ocasions, empresonada al castell de Montjuïc, sotmesa a un consell de guerra, confinada tant a Anglaterra com a Saragossa i també torturada. I la seva vida va acabar? Just abans de la proclamació de la Segona República. De fet, la van enterrar just el dia abans. El dia abans, eh? Quina vida! Bueno, gràcies, Marta. Gràcies a tu. Ja ho sabeu, al final us explicarem qui era aquesta dona. Jo dic que sí, que a l'economia social i solidària també som hippies, amb qui compartim el sentiment de pertinença a la natura, la crítica al sistema i el desig de generar nous hàbits de vida, treball i consum. I també som punks, amb qui compartim el valor de l'autogestió, el do-it-yourself i la crítica a l'atomització del treball. I som heavies, amb qui compartim l'autenticitat de fer les coses perquè hi creiem. I som rappers, amb qui compartim la contundència del discurs, i som rastes, i som cumbes, i som skinheads antifeixistes perquè volem fer de l'economia social i solidària un projecte d'emancipació. Amb aquestes meravelles ens va deleitar el Jordi Panyella, el Panye, de Polen Edicions, de l'Institut de l'Ecodició, a un article de Jornal.cat. Benvingut al podcast de Jornal.cat. Panye, com anem? Doncs molt bé, moltes gràcies, molt content d'estar aquí amb tu. Una meravella. Ens ha agradat començar amb aquest article, amb aquest fragment d'aquest article d'opinió que vas escriure i recollir una mica el que deies. Dius, volem fer de l'economia social i solidària un projecte d'emancipació. Què vol dir això, Panya? Això vol dir que jo entenc que l'economia social i solidària és una mica un tòpic, però està al servei de les persones, però això vol dir que està al servei dels desitjos de les persones per viure millor, per ser millors famílies, millors veïns, veïnes, millors persones, val? I no que les persones estem al servei de l'economia d'una empresa o d'una organització. Clar, jo quan dius això, no, em sembla com evident, no? És a dir, que pot anar malament amb aquesta mirada, però realment som una mica la minoria de la minoria que està en aquesta posició, no? Com és? Per què hi ha tan poca gent que estigui alineada amb aquesta manera d'entendre el viure i què hem de fer per no ser la minoria? Bueno, jo crec que la majoria de gent pensem que volem viure bé. El que passa és que hi ha anem a dir-li un sistema, que és el sistema capitalista, que va començar sent un sistema econòmic i ha acabat sent un sistema, diguéssim, civilitzatori, per dir-ho d'alguna manera, que com a tal s'ha ficat a dins dels cossos de la gent, a dins de les ments de la gent, i ens sembla que allò normal és dedicar-nos a patir 8 hores al dia, per tenir un salari i després aquest salari poder-lo gastar amb allò que ens ve de gust,
El que passa és que això s'ha anat accentuant i aquestes 8 hores et generen un desgast que les altres 8 hores que et podries dedicar a l'oci, no? No tens energia per fer-ho. Es tractaria d'agafar aquest desig que jo crec que és compartit i mostrar, que jo crec que és el que feu a Jornal.cat moltes vegades, mostrar que sí que hi ha maneres de treballar, de fer economia, acord amb aquest desig que jo sí que entenc que és majoritari. De fet, moltes vegades això té a veure amb la capacitat d'incidir en els canals multiplicadors de missatge, no? Per tant, en els mitjans de comunicació, justament, o en la producció cultural, que és una mica el que us encarregueu vosaltres. Treballeu des d'aquesta línia, entenc, tant a Polen Edicions com a l'Institut de l'Ecoedició. Sí, nosaltres, Polen, vam començar, o diem que som una editorial, dèiem que érem una editorial de pensament crític, però ara fa uns anys vam dir, hem de dir que fem pensament crític per una acció revolucionària o almenys per una acció transformadora. És a dir, no ens interessa només que la gent llegeixi els continguts que nosaltres compartim en forma de llibre perquè ens semblen interessants, sinó que d'aquests continguts els siguin útils per adoptar uns models de vida acord amb aquesta transformació que ens sembla, anem a dir, imprescindible. De fet, quan us autoanomeneu, també us autoanomenem com a editorials independents, no? Què vol dir això? Com us identifiqueu, aquestes editorials? Normalment fem servir una definició que és que les editorials independents, el seu funcionament depèn de l'edició i venda de llibres. I això es contraposa a empreses que, tot i tenir una branca o una pota editorial, on fan negoci és amb altres sectors. L'exemple més contundent, més dur i més patètic que tenim a Catalunya i a l'estat espanyol és l'editorial Planeta. És una editorial que forma part d'un conglomerat també de comunicació, però també d'obra civil, no? I que treu. O sigui, l'editorial li dona una visibilitat que després, quan es presenten a licitacions per fer obra civil, doncs tothom sap qui són i això els hi dona un avantatge. Què vol dir obra civil? Aeroports, carreteres... No fan cases, fan infraestructura. Forma part del mateix grup Planeta. Sí. Forma part del conglomerat d'empreses, de la família Lara... Correcte. Les editorials que us anomeneu independents, no? Que aposteu per aquesta manera de produir, sou solvents? És a dir, és possible ser una editorial independent i tirar endavant? He de dir que sí, perquè hi ha diverses editorials, entre elles nosaltres que ara hem fet 10 anys o 14, depèn de la data de referència que prenguis, però sí que és veritat que és molt complicat i jo sempre explico una anècdota, no? Nosaltres vam demanar un crèdit a COP57, que és la gran cooperativa de crèdit del sector cooperatiu, i òbviament ens van fer una avaluació, anem a dir, política, no? De quin projecte feu i una avaluació tècnica econòmica, i ens van dir que no complíem cap dels requisits econòmics per... Què pot anar malament, no? Què pot anar malament, no? I ens van dir, el projecte hi confiem, ens agrada, ens van recordar que la paraula préstec és confiança i també que el volum que demanàvem era un volum que d'alguna o altra manera segur que es podia tornar. Aleshores, anem fent. Podríem estar molt pitjor. Quina relació establiu amb l'administració pública, no? De fet, una de les quasi bromes internes que tenim, no? És que tant el sector de l'automòbil, l'aviació, la banca estan clarament més subvencionats que l'economia social i solidària. No obstant, l'economia social i solidària, el sector social, és el que s'emporta la palma públicament de ser un sector subvencionat, no? Els altres ho són molt més. Quina és la relació que establiu amb l'administració pública en aquest sentit? Clar, dins d'aquest ideari, no, del capitalisme hi ha una idea molt forta que és el tema del mercat. No? El mercat s'autoregula i en aquesta autoregulació defineix allò que la gent vol i allò que la gent no vol. Allò que la gent vol, com que ho vol, ho adquirirà, ho comprarà, per tant, generarà beneficis.
Jo crec que això no és veritat en el sentit de que els grans negocis del capitalisme sempre els han fet amb la col·laboració de l'administració pública del país on han operat. Nosaltres creiem que l'administració pública pot regular, per una banda, les disbauxes d'això que en diem mercat, i per altra, en el cas de l'estat espanyol, que és l'estat que ens acull, pot servir com a element de redistribuïdor de la riquesa. No? Doncs a l'administració pública li demanem que exerceixi aquesta capacitat de fer polítiques redistributives, que no cal que les faci sempre des del sector, anem a dir, públic, sinó que pot comptar amb el sector públic o cooperatiu. Clar, en aquest sentit seria desmentir la idea de que el sector cooperatiu o el sector d'economia social i solidària social és un sector hipersubvencionat. Senzillament és una qüestió de redistribució, de tenir en compte aquelles iniciatives que per aposta política o per valors val la pena sostenir, no? I a la vegada veure quina relació, quina conversa es genera en la prestació de serveis, no? Perquè també entenem que hi ha serveis que haurien d'estar municipalitzats, que no haurien d'estar privatitzats, i també cal veure quin rol juga el cooperativisme com a un agent privat donant resposta en aquests serveis. No sé com veus aquesta conjuntura. Clar, a mi això em sembla molt interessant. O sigui, em sembla molt interessant que quan parlem de municipalització o de sector públic puguem veure que una cosa és la propietat. O sigui, jo crec que el que es diu ara els sectors estratègics i sumaria els sectors claus per a la reproducció de la vida siguin públics en el sentit de que la comunitat o l'Estat en garanteix l'accés, però com aquest servei arriba a les persones, jo sí que crec que no pot ser amb ànim de lucre, val? Però no cal que la gestió sigui pública funcionarial, anem a dir-ho. Pot ser cooperativa o del tercer sector, en el sentit de que un tercer sector o una cooperativa vinculada a un territori segur que ho fa millor que una administració pública. I aquesta em sembla una via com molt interessant. És una de les vies que intentem explorar, no? Des del sector cooperatiu, des de l'economia social i solidària. També una mica la iniciativa que heu tirat endavant de l'Institut de l'Ecoedició, també és una iniciativa, no? d'un conglomerat de projectes que voleu tirar endavant aquesta mirada de l'Ecoedició. Explica'ns una miqueta en quin moment esteu i cap on aneu. Bueno, l'Institut de l'Ecoedició és una cooperativa de serveis, de fet, que estudia, difon i verifica les pràctiques d'ecoedició en el sector editorial per acompanyar a les editorials i impremtes, sobretot, a calcular i minimitzar el seu impacte ambiental. Ens vam constituir ara farà 2 anys, som una trentena d'entitats associades i oferim aquest segell, que és el que es posa al llibre i que és un segell verificat per una entitat tercera i que verifica això, 3 criteris: que el llibre s'ha imprès allà on es distribuirà, que s'ha fet en paper 100% reciclat i o certificat FSC, que és una certificació que garanteix l'origen, diguéssim, sostenible de manera ambiental i social del paper, de la fusta, i després que l'editorial o la impremta ha calculat i comunicat el seu impacte ambiental. Clar, una cosa que també em resulta molt interessant d'això és el fer del càlcul, no? Del càlcul d'impactes. Està molt bé que diguem que fem transformació social, però d'entrada transformació cap a on, no? I transformació què vol dir, no? En què es computa, en què es mesura, no? Clar, o sigui, jo crec que aquí, i això passa en molts àmbits de la vida, no? Hi ha la part més, diguéssim, quantitativa, qualitativa. Jo crec que la part qualitativa és molt important treballar-la, però la part quantitativa, perquè si tu estàs dient que vols estalviar impacte ambiental, que vols reduir aquest impacte ambiental, has de saber molt des d'on quin és el teu punt de partida i quines mesures has d'aplicar allà on tens més impacte per poder-lo minimitzar. Clar, i això, doncs sí, s'ha de comptar. Una de les coses que també em semblen rellevants, no? És en aquesta emissió de discurs, emissió de valors que es fa pels mitjans de comunicació, com ha tingut com creix, no? el discurs de l'extrema dreta i per què i quin és el discurs que va calant. No? Una mica en vocació de donar-hi resposta, de que aquest discurs no quedi flotant a l'aire com si no hi hagués res a dir, doncs en aquest podcast, a banda de riure i compartir, desmentirem algunes mentidetes.
vinculades a l'economia social vinculades a l'extrema dreta. Ara et posarem unes declaracions de Roma Gallardo en una conversa amb Jordi Wild. A veure què en penses. Bajar impuestos a la clase baja, no voy a decir a los pobres, o sí, y a la clase alta subírsela, no. No por lo que te digo, porque estoy de acuerdo en el tema de los méritos. No estoy de acuerdo con que a un tío, porque sea rico, haya que quitarle el 50%, ni mucho menos. Es rico por algo, joder. Es rico por algo, joder. Què li respondria a Espanya? Bueno, que sí, que és rico por algo, joder, perquè segurament ha jodido als demés, no? Això és una interpretació absolutament injusta del que és la riquesa i del que és el nostre paper en la vida, no? O sigui, els qui més tenen, no és veritat que s'ho hagin guanyat, sense treure mèrits de la gent que treballa, però tots tenim una família, tots tenim un entorn, tots tenim el que es diu el capital cultural, i els que menys tenen segurament és perquè el seu capital cultural ha estat expoliat per aquest sistema, no? Per tant, em sembla profundament injust que es faci una defensa de la gent rica per méritos propios. De fet, una de les coses que ja per anar acabant, no? que m'agrada especialment de quan et sento fer coses o explicar el que fas, és com aquesta aplicació d'aquesta economia social i solidària, d'aquesta manera de viure a les petites coses, que és una cosa que m'atrau molt i que penso que és realment revolucionari. Al barri, a l'escola, al despatx, és aquí on hi ha la transformació real i on canviarem aquestes coses que estàvem dient. També. És a dir, hi ha un escriptor que és uruguaià i que ell sempre diu que les transformacions normalment esdevenen en els llocs on es fan tasques més de cuidar la vida sense molt discurs, no? I posa d'exemple les mares que s'organitzaven per poder oferir berenar als seus fills a les comunes, no? d'alguns suburbis d'Amèrica Llatina. Les famílies de la Floresta que s'organitzen per fer un espai que es diu el Rober Gratis, que és recullen roba, però no en plan intercanvi, sinó en plan, si tu necessites alguna cosa, tu pots endur. I no cal que deixis res. Es reuneixen un cop a la setmana, però el xup-xup transformador que genera allà, només perquè persones que necessiten roba per les seves famílies es troben, és absolutament espectacular. Em sembla una meravella i és aquella cosa que a vegades diem com del gest, no? Quin és el gest, quin és el moment, quina és aquella situació, quina és aquella petita proposta que fa que realment es multipliqui el potencial revolucionari, no? de la nostra vida quotidiana. Doncs moltes gràcies, Espanya. Ens ha encantat tenir-te avui aquí. Estrenes el podcast de Jornal.cat, així que gràcies també per venir-t'hi. Moltes gràcies a vosaltres. I amb aquestes tanquem conversa i connectarem amb l'actualitat, amb la redacció de Jornal.cat. Marta Dei, què ens heu d'explicar avui? Gràcies, Aina. Ha estat un mes mogut pel sector i així ho hem explicat al Jornal.cat. El Govern de la Generalitat de Catalunya ha aprovat el projecte de llei de l'economia social i solidària que porta 6 anys negociant el sector. D'acord amb els programes dels partits polítics, tot indica que hi haurà una majoria favorable per aprovar aquesta llei. La Fira Literal ha batut rècord d'assistència en la seva 10a edició, que ha comptat amb referents com Angela Davis, Vandana Shiva i Marina Garcés. La Fira també ha esdevingut un espai de trobada i de cohesió per les editorials independents. Ha nascut l'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial. 273 entitats, activistes, professionals de diversos sectors s'han unit per impulsar una transició ecològica i social que sigui justa i democràtica. Els promotors han presentat 50 mesures per promoure una vida digna per a tothom. Més notícies. La xarxa d'economia alternativa i solidària REAS Balears ha assenyalat que s'ha disminuït un 16% la inversió en programes d'ocupació protegida respecte a l'any anterior. Les entitats de les finances ètiques celebren uns millors resultats encara que detecten un estancament en la participació dels inversors. Més de 121 municipis arreu de Catalunya han celebrat la 25a edició del mes del comerç just, promovent espais de trobada de l'economia social i solidària. Ha començat la 32a edició de la Mostra Internacional de Films de Dones de Barcelona, que busca il·luminar i reconstruir els angles morts. Continuarem actualitzant-vos als pròxims podcasts. Marta Dei, moltes gràcies per portar-nos les notícies més fresquetes de l'economia social i solidària. Clara, has vist quin ritme? Frenesí, meravellós. Val, tu què ens portes, Clara? Doncs mira, jo us porto l'economia social i solidària en versió soft.
Tu saps que m'encanta jugar? Jugar? Sí, em sembla que ho he notat. Sí, he vingut a jugar, efectivament. Ho vols veure? Doncs som-hi, juguem! El preu just. Us donem la benvinguda al Preu Just, el concurs que posa la mirada al cost real dels productes que consumim en el nostre dia a dia. Com funciona? Descriurem un producte i cada concursant haurà de dir quin és el preu més just que pagaria per aquest producte. Qui s'hi apropi més guanyarà un val de 25 euros per comprar a la Zona, el mercat digital de consum responsable impulsat per la cooperativa Opcions. Tu, Aina, sabies que encara que compris per internet, les teves compres poden ser responsables? Sí? Va, explica-m'ho. Sí, és guapíssim. A la Zona ho pots fer. Doncs això, qui s'apropi més al preu just d'aquests productes d'avui guanyarà un val de 25 euros per comprar a la Zona, el mercat digital de consum conscient. Va, quin producte tenim avui? Doncs avui us portem el tomàquet mandó. Són tomàquets no manipulats genèticament, fets per collir i menjar al moment, i tenen un gust espectacular. Cada tomaquera fa entre 2,5 kg i 3 de tomàquets per planta i és una varietat tradicional cultivada a Collserola amb molt carinyo pel Saúl i el Pepe de la rural de Collserola. Una cooperativa d'aquí a la zona que té actualment més de 12 socis. Són imparables i foten una feina imprescindible, aquesta gent. És increïble. Passem a presentar els concursants d'avui. Vinga, va, qui tenim avui? Comencem per l'Anna. D'on ens truques, Anna? Hola, què tal? Doncs mira, ara mateix us truco des de Tarragona. Tarragona, aquí tenim a Tarragona. El FAR Cooperatiu, la cooperativa de comunicació. Se les saluda des d'aquí. I tant, el FAR Cooperatiu de Tarragona. Anna, has entès les instruccions del joc? Sí, estan claríssimes. Perfecte, Anna. Doncs benvinguda i a jugar! Qui més tenim? Després ens acompanya avui en Biel. Biel, d'on truques? Hola, bon dia. I de Boscrit d'Artà, de Mallorca. Mallorquins, Mallorca. això sí que m'agrada. A Mallorca fa poc, a Jornal vam publicar la notícia que tenien el supermercat Terra Nostra, que fa 3 anys que venen productes ecològics i de proximitat, i crec que amb números bastant espectaculars. Bastant espectaculars, la veritat. Biel, benvingut i a jugar! Última concursant, qui ens portes? Us porto a l'Àrid. Àrid, com estàs? D'on truques? Hola, bon dia. Doncs truco des de Lleida Ciutat. Lleida Ciutat. Obrim portes. Aquí tenim aquest projecte que és una cooperativa que fomenta la masoveria urbana i fan una feina maquíssima. Àrid, benvinguda i a jugar! Anna, Biel i Àrid, quin creieu que és el preu just per 1 quilo de tomàquets mandó comprats directament a pagès, evidentment? Uau, vale, tomàquet mandó, La veritat és que no coneixia aquesta varietat de tomàquet, però, bueno, així sense tenir-ne massa idea. Però tenint en compte que és una varietat tradicional i de més, jo diria, uns 8 euros al quilo. Molt bé, Anna. Va, Biel, tu què diries? Mandó. La veritat és que no n'havia sentit mai a parlar i en el supermercat no n'he trobat mai. Però així com d'aquestes característiques que tu dius, a veure, 7 euros bons els pot costar el quilo. Per tant, jo diria això, més o menys 7 euros. 7 euros el quilo, sí, per dir-ho en números rodons. Els hi hem complicat una mica amb una varietat de Collserola, que és allò, una cosa molt local i molt concreta. Però molt bé, us hi aneu apropant. I finalment, Àrid. Doncs vaja, es dona la casualitat que sóc una gran consumidora de tomata, com diem aquí a Lleida, i tenint en compte els preus que estic pagant actualment per totes elles i que el mandó és una varietat ecològica i de producció molt baixa, jo diria, doncs, potser em passo, però uns 4 euros i mig al quilo. Molt bé, quin concurs més renyidet, no? La veritat és que sí, molt ben jugat. I què? Què t'han dit que val el tomàquet des de la rural? Des de la rural ens diuen que 1 quilo de tomàquet mandó val 6 euros. 6 eurets, així que l'Anna 8, el Biel 7, l'Àrid 4 i mig. Qui més s'ha apropat? És en Biel. Tenim un claríssim guanyador que ha guanyat un magnífic val de 25 euros per comprar a la Zona, el mercat digital de consum responsable. Felicitats, Biel! Felicitats a Mallorca! Va, Aina, a tot això, tu saps quan tarda una tomaquera a produir? A veure, així per intuïció una mica random, La Candelera és al febrer, no? Allà el 2 de febrer.
que és quan compres la llavor, i llavors els culls com cap a l'estiu, no? Per tant, no sé, com 4 o 5 mesos, una coseta així. Fantàstic. Vaig parlar amb la Freda Rural i vaig haver de preguntar perquè... L'he liat molt o no? Què et va dir? No, ho has fet molt bé. Jo soc de Barcelona i no ho sé. Em va dir, efectivament, que tarda 3 mesos a començar a produir i després està 2 mesos més en producció. Perfecte! Per tant, és això, de la Candelera fins a l'estiu. Fantàstic. Molt bé, doncs què, deixem aquí el joc? Parem-ho. Parem-ho aquí. I fins aquí el primer podcast de Jornal.cat. Moltes gràcies per la confiança i què, ja sabeu qui és la jornalera històrica d'avui? Doncs escolteu, que ara us ho direm. Com diria Teresa Claramunt, em passes la sal? Un programa de Jornal.cat, diari de l'economia social i solidària, impulsat per la cooperativa La Sembra, en producció de la cooperativa El Monocle, gravat dins de l'espai d'intercooperació El Sabasco, amb el suport de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ETSAP de la UPC, promogut per la Direcció General d'Economia Social i Solidària i finançat pel Ministeri de Treball i Economia Social.